Són les 10 del matí, 9 minuts. Reprenem una altra vegada aquest programa, ja ho saben, 4 directe a la sintonia de Canal 4 Ràdio, Canal 4 Televisió simultàniament fins a les 12 en directe, explicant tot això, que tot el que succeeix a les Illes Balears, però també avui, com ja saben, i com ja venim explicant des de que ha sortit pública, s'ha fet pública la sentència del procés. En parlarem al llarg d'aquest programa, però tenim preparats altres continguts, també, hem de parlar d'altres qüestions, i parin atenció, perquè ara, tot d'una, xerrarem d'uns sectors que faran i participaran d'Expo Habitat, que és la Fira de la Llar, novament, per tercera vegada, és la tercera edició que se farà a Palma, concretament se farà al Velòdrom Illes Balears, que és el Palma Arena, i serà el dia d'avui, de 9 i 20 d'octubre. Això és aquest proper cap de setmana. Si necessiten alguna cosa o tenen pensat fer, per exemple, alguna reforma, volen, per exemple, més informació, parin atenció a l'entrevista que ara farem tot d'una amb el director comercial de Todo Eventos, que és l'empresa que organitza Expo Habitat per tercera vegada, com dic, tercera edició. José Luis Córcoles, molt bon dia, benvingut. Molt bon dia. Bé, hem de parlar de la tercera edició ja d'Expo Habitat. Tres anys, per tant, quin balanç hi han de fer i quins són els reptes i els objectius per a aquesta tercera edició? Bueno, una tercera edició que ja mostra la consolidació de la fira. És un evento que la gent ja l'espera. Professionals ja l'esperen per veure totes les novetats, el material, fer sinergies amb altres expositors i sobretot veure com el mercat va evolucionant. Balanç, amb una tercera edició el balanç és molt positiu perquè moltes empreses volen participar-hi i d'aquesta forma mostrar tot el seu potencial, totes les seves novetats i sobretot donar-se a conèixer a tot el públic, tant professional com particular. Hi ha tot tipus d'empreses a Expo Habitat, parlant per exemple construcció, reformes, domòtica, immobiliàries, interiorisme, mobiliari de cuina, jo això de les reformes abans, banys, electrodomèstics, serveis legals, professionals, subministrament, tèxtil, és a dir, que no n'hi ha, no sé si falta alguna cosa. És que realment quan xerrant de la llar, xerrant des de la concepció de la mateixa, d'arquitectura, disseny, etc., fins a la compra, evidentment, de primera i segona mà, promocions immobiliàries. Llavors, és que acord que és un món molt global on tots tenim que veure. No el mateix que dius, hi ha molt de la tecnologia, qui li agrada la tecnologia, pot dir, anirà. Però clar, és que un hogar, una llar, pues, sempre tots ho tenim, i sempre tenim aquestes petites coses a fer i que, evidentment, la fira ens pues, proporciona totes aquestes idees i conèixer de proveïdors. Ha estat un mostrador per a grans empreses, però també per a aquelles petites empreses, no?, que diuen, escolta, és un mostrador, és una cita que hi anem cercant també clients, però mostram allò que fem i allò que tenim. Què suposa per a aquestes empreses participar a Expo Habitat? Justament, una de les grans eines comercials que tenen les empreses, sobretot les petites, és donar-se a conèixer a un públic d'una forma, un públic molt ample, d'una forma molt, molt fàcil i molt ràpida. És a dir, l'any passat van passar unes 8.600 persones per la fira, entre professionals i particulars. Amb els professionals pues, sempre creen aquestes sinergies que els permeteixen fer projectes en conjunt, i en els particulars pues, el que troben són els clients finalistes que els hi contraten directament. Què passa? Que una empresa que està a Marratxí, pues, el seu cercle econòmic, per dir-ho de qualque forma, de seguiment, pues, és molt propà, i que donar-se a conèixer gent que viu a Calvià, a Pollença, gent que hi ve a la fira a trobar justament això, doncs els hi va molt bé. I, de fet, mos conten la quantitat de projectes que surten a través de la fira. Quants de participants, d'expositors hi haurà enguany en aquesta tercera edició? Ara mateix n'hi ha damunt uns 70 expositors. Millor. 70 expositors de tot termini, és a dir, de firmes com Bricomar, que té un gran espai expositiu, que és patrocinador de l'evento, fins a petites empreses que fan serveis molt, molt específics, com stop humitats, com empreses que el que fan és servir clients, però d'una forma més directa. Llavors, estàs conjunt, és una amalgama de moltes de petites i grans coses, que el que serveix és justament per això, per unificar un sector i donar-li aquesta visibilitat. Unificar el sector. Expo Habitat és també una manera de prendre el pols, el ritme de com va precisament parlant de construcció, de reformes...
justament és aquí, clar, quan tu de dins de l'evento entens totes les persones implicades, veus tot el clima com se desenvolupa. Una fira, evidentment, el que te dona justament això, saber com aquest sector està evolucionant i què s'espera d'ell tant en el futur com en el present. Què passa? Que a nivell pràctic sí que se veu, a fetge d'avui, se veuen dues coses, i és que ara mateix les empreses de construcció, tothom que s'hi dedica en aquest sector, està sobreexplotat, és a dir, va més enllà del que inclús poden assolir en quant a feina, però sí que és vera que s'està denotant una debaixada d'aquestes ordres o comandes de feina que tenien a mig llarg plaç. És això el que és vera, que quan la gent xerra de que pareix que la construcció va minvant un poquet, no és que estigui minvant en el present, de fet hi ha moltes de les empreses que no poden participar perquè van sobresaturades de feina i no poden assolir més, però sí que és vera que comencen a tenir aquestes, que si abans els entraven 50 projectes, ara els entraven 10 projectes. I és aquí on s'està notant aquesta aturada. Quina previsió de públic teniu més a mans contra mans? Me parlaves abans de que l'any passat unes 8.500 persones, no? Varen passar precisament per les instal·lacions d'Expo Habitat. Entenc que enguany les previsions van al voltant d'aquesta xifra. En principi, com se suposa que aniran un poquet a més, perquè evidentment la gent ja la coneix, la gent ja l'espera, ja quan xerres d'ella ja te diuen sí, nosaltres ja tenim per entrar les entrades, les invitacions, etc. Llavors esperam un poquet més. Damunt unes 10.000 persones creguem que són les que podran venir a participar. Damunt d'aquesta xifra sempre consideram un 15% que són els professionals acreditats, que saben que són el fontanero, o sigui, el constructor, el promotor, etc., l'arquitecte, i després la resta, que són persones com tu i com jo, que en el final pues, tenim una llar. I al final el que ens passa, que si vivim en una comunitat sempre necessitem qualcú que ens faci la reforma de les façanes o que ens canviï les bombes d'aigua, que ens pintin... És a dir, i és el que aquí troben tot d'una. També les millors promocions, com dic, immobiliàries, Expo Habitat, tercera edició, es farà aquest proper cap de setmana, de 8, de 9 i 20 d'octubre, a Palmarena, al Velòdrom de les Illes Balears, des de les 11 del matí i fins a les 8 de l'hora baixa. És a dir, que tenim temps per anar-hi. Teniu temps per anar-hi i per trobar i per veure tot el que crec que podrà ser molt interessant per el vostre dia a dia. Hem de dir que per professionals, però també per particulars, que sobretot volem anar a fer una volteta perquè tenim una reforma, perquè necessitem alguna cosa, allà se trobaran totes les novetats, entenc, no? De novetats en podem parlar també, si hi ha alguna cosa o alguna novetat en aquesta tercera edició? Bueno, com a novetat, el que hem fet és que hem posat una petita àrea de promocions immobiliàries, sobretot, que no estava contemplada inicialment, però degut a que se va anul·lar la fira immobiliària que se feia en el Palau de Congrés, pues, tot d'una se varen posar en contacte amb nosaltres i el que ens quedava d'espai, pues, varen integrar. I així tancam un cercle on realment les persones que vulguin cercar el seu pis, la primera vivenda de segona mà, doncs puguin trobar-la ja a les empreses professionals que s'hi dediquen. En quant a novedats, hi ha moltes de novedats. Sobretot són coses que no és que siguin novedat directa de sector, sí que és vera que tot el que siguin cases, per exemple, de construcció passive house, més respectuoses en el medi ambient, doncs sí que trobaran construccions, empreses de construcció, que estan amb aquesta temàtica, amb aquesta tendència molt interessant de construcció de cases en palla, per exemple, que dius, ostres, i això pues, resulta que és de lo més innovador que n'hi ha, però que ja fa 200, bé, no sé quant d'anys que se'n fa a altres latituds i sobretot que s'han abandonat i que ara retornen perquè tenen molta eficiència energètica. Parlem, clar, trobarem lo darrer de lo darrer. I se n'ha parlat molt també ja entre constructors, també, no?, els materials ja que s'empleen avui en dia. Si miram i fem un poc la vista enrere, no?, i parlem d'una edificació que s'ha construït als anys 70 amb una que se faci ara, ha canviat molt, i sobretot són materials. En general, el que veureu a la fira serà que totes les empreses
duen l'últim de l'últim, a nivell pràctic, i aquest últim el que sempre se mira és que sigui respectuós amb el medi ambient, que siguin materials més duraderos a llarg termini. És a dir, n'hi ha tot una amalgama d'espectres, per exemple, quan xerran de teles, xerran d'empreses que venen amb teles però que donen una garantia de 20 anys, i dius, ostres, ja m'agradaria que el meu toldo, quan m'ho van vendre, no se posa al negre, a 5 anys. Aguantes 20 anys, perquè sap que no. Claro, i llavors dius, ostres, pues, quines coses més guapes, i que jo sempre dic el mateix. Un no pot demanar el que no coneix, i tenir un lloc bon pots conèixer moltes de coses que en el dia a dia no pots veure de primera mà, ni tocar, ni que t'expliquin, pues això és el que sempre te va bé. Què representa per a les empreses participants, no? Com dèiem, tercera edició, el que costa sempre és arrencar. Sempre. Un pic que se fa la primera, després ja, si la cosa va bé, la segona va millor, ara en aquesta tercera, amb millors expectatives també. Entenc que hi haurà també moltes empreses repetidores, no?, d'altres edicions. Què suposa per a aquestes empreses com a activitat econòmica, pròpiament dita, participar a Expo Habitat? En general, el que ens diuen totes, hi ha moltes que repeteixen, lo que, a Mallorca tenim un petit hàndicap, que és que no tenim espai realment de mostres, aprofitam l'espai que tenim a les Velòdromes Illes Balears, antigua Palma Arena, i què ens passa? Pues que ja no hi caben més. Sí que és cert que el que intentem és que hi hagi una petita rotació d'empreses, perquè no sigui cada... perquè totes les empreses tinguin l'oportunitat de participar-hi. Això és important. Llavors, respectam un poquet la repetició d'empreses, però sempre mirant de que hi hagi un volum d'empreses que vagin rotant, perquè consideram justament això, que el que ens diuen les empreses que participen és que fan dos tipus de negocis. El negoci finalista, la contratació directa de clients, etc. Però sobretot el que fan moltes, agafar noves joint ventures, sinergies amb altres professionals, que els hi fa avançar. Al final, és com un punt de trobada. Clar, és un punt de trobada on no estàs en el dia a dia, que el dia a dia sempre te menja, sempre estàs fent lo teu, sinó aquí que hi veus, jo què sé, qui fa jardins, troba gent que fa reformes. I què passa? Que allà comencen a xerrar de que, ostres, tinc un client que necessita fer una reforma integral de jardins a casa, i vinga, la fem junts. I tot això, i és de que fa panells, diu, ostres, pues mira, jo tinc un panells especials per les bandes que tenen molta humitat. Ostres, que meravella, no els hi coneixia. I el que fan justament és això, trobar, fer negocis entre ells. Clar. També se coneixen les tendències del futur. Aquestes coses també serveixen, no?, precisament per conèixer les darreres novetats i per on va el futur, no?, de la construcció de les nostres llars i de tot allò, no?, que podrem emplear els nostres habitatges. Correcte, tenim des de, lo que tu dius, nous materials de construcció, passive house, fins a l'última tendència domòtica, que permet tenir controlat tots els aspectes de la llar, des del punt més remot del planeta. Què passa? Que poder saber si qualcú està entrant a casa teva, sí, si s'estan regant les plantes, si la climatització que tens interior és bona, etc., depenent de la temperatura exterior. Pues totes aquestes coses, en el final, fan avançar tots els aspectes del que tu dius de l'hogar, no? Una qüestió més, i ara ho mirava, no? Diu, sobretot també se faran diverses activitats. Entenc que hi haurà mostres de tot tipus, no? Sobretot quan se presenta una cosa nova o un material nou, o que dius, això, el futur anirà per aquí. A partir d'ara, en comptes de posar taules, posarem un altre tipus de material, no sé, és que sigui. Hi haurà activitats també en el marc d'aquesta exposició? Amb això hem tingut una petita, no discussió, però sí, el problema que tenim és el que ens comentat abans de l'espai. L'espai és molt limitat. I quan en les edicions anteriors sí que teníem un espai expositiu, espai demostratiu. El que passa és que l'hem hagut de llevar i per fer dues coses. Primer, que aquestes petites tallers, demostracions, se facin de dins de cada un dels expositors. Perquè així tinguin aquesta relació més directa. I segona, per tenir un poquet més d'espai que posar més escaparate d'empreses que puguin donar aquesta rellevància, no? Expo Habitat, tercera edició, Velòdrom Illes Balears, aquí cap de setmana, al Palma Arena, el dia de 8, de 9 i 20 d'octubre, i des de les 11 del matí fins a les 8 de l'hora baixa. O sigui que tenen temps aquest cap de setmana per fer una volteta, precisament, si necessiten qualsevol cosa, ho deia, mobiliari, equipament, cuines, qualsevol cosa que els hagi de menester per casa seva,
La trobaran a Espoa. La trobaran, sense cap dubte. I sobretot tindrà moltíssimes d'idees i a mi el que més m'agrada és que moltes vegades ve gent i diu, ostres, no tenia pensat reformar la cuina, però he vist una cuina meravellosa que és que m'he enamorat d'ella. Vinga, veníssim, doncs. Pues. I ja he trobat a l'empresa que m'ho farà. Uh-huh. I m'ha de venir a fer les mesures. I un poquet tot això. És a dir, el que trobes sempre és que quan la gent surt amb moltes d'idees i amb moltes coses en el cap de pensar-hi i, sobretot, fer coses. A més, a un punt, no importa de vegades, no, que quan un diu, o té en ment, no, a fer una reforma, un projecte, o vol canviar alguna cosa, que dius, i ara bona d'anar, aquí, allà, això serà un punt de trobada, és a dir, anem allà, a Palmarena, i trobarem tot. No haurem de fer voltes. Trobarem tot. Eh? Trobarem una vegada tot. Correcto, des de... comprar-nos el xolà, comprar-nos a casa, reformar-nos a casa, canviar el mobiliari... Que fer de tot. I sobretot és això, que com que conjugam tant professionals com particulars, s'oferta és molt, molt ample en tots els sentits. Se farà, evidentment, una presentació, una inauguració d'aquesta... Divendres a les 11. Divendres a les 11, a Expo Habitat. Serà el mateix Palmarena, aquesta mateix presentació, Palmarena, entenc. Correcte. No? I després ja portes obertes perquè tothom hi pugui participar. Correcte. A partir de les 11 ja estan les portes obertes per qui pugui venir, pues que no se la perdi, perquè realment qui la coneix ja sap que és una cita obligada per ell, tant des professionals com particulars, però qui no la coneix, que no se la perdi, perquè en sortirà amb moltes coses en el cap, pensant que és el que ha de fer, el pròxim que ha de fer. I doncs ja s'apuntin, Expo Habitat, la tercera edició, que podrem anar a nivell particular, tranquil·lament, perquè trobarem el que necessitem. El Velòdrom Illes Balears, aquest cap de setmana, de 8, de 9 i 20 d'octubre, des de les 11 del matí fins a les 8 de l'hora baixa, tenim temps per fer una volta per Expo Habitat i, sobretot, enguany amb aquestes promocions immobiliàries, a més, compra, venda, lloguer vacacional, és a dir, que trobarem una mica de tot. Una mica de tot. No sé si m'ho deixem alguna cosa, José Luis, però crec que més o manco han donat la informació que han de tenir, sobretot per anar en aquesta tercera edició d'Expo Habitat, la Fira de la Llar. La Fira de la Llar. Trobant que és una de les fires més interessants que se fan a Mallorca, perquè moltes de fires són per passar el rato, però aquestes, i per passar el diumenge, que sempre va bé, sempre és fantàstic, però aquestes sí que són de les coses que tots ens interessa, perquè en el final on arribem cada dia a la nostra casa i és allà on l'hem de tenir el màxim. I sempre tenim alguna cosa pendent, José Luis. Sempre. Des de canviar els matalassos fins a canviar-nos de casa. També. Que sempre dius, ostres, ara mateix una de les coses que se presenta són unes promocions ben guapes. I jo l'altre dia, quan estava amb l'expositor, justament li comentava, ostres, tu no sé si ara és el moment. Me diu, vine, perquè tenim moltes bones ofertes per a la fira. Per fer, perquè te canvies de casa i, bueno, doncs m'ho hauré de pensar. Bé, veus, que després, no, nosaltres normalment quan xerram, no?, i precisament dels preus, no?, i que si del lloguer, i que si d'habitatge, que les Illes Balears, que estan disparadíssims... Estan disparadíssims. No hi ha manera d'estabilitzar aquest preu, la tendència és la mateixa, puja ara menys, però si continuen pujant, no?, que això és el que diuen els darrers informes, trobar, pot ser, unes altres alternatives les poden trobar a Expo Habitat, no?, al manco punt, unes promocions interessants. Promocions interessants. Sí que és vera que no trobarem solucions, aquesta pujada que jo considero desproporcionada, és a dir, està massa amunt del que realment se necessitaria. Espero que se trobin solucions realment i que els polítics o la gent que pugui fer alguna cosa en comenci a fer, perquè sigui realment, jo tinc molta gent intentant trobar cases de lloguer, sobretot, perquè quan estem xerrant d'adquisició ja és una altra dinàmica, però quan estem xerrant de lloguer no n'hi ha, i després el que n'hi ha és molt per amunt del que seria desitjable. Per les economies reals, és a dir, podem xerrar de... Sí, però ara... són mitjans, de la butxaca mitjana que tenim, no? La butxaca mitjana, quasi... De gran part de ciutadans. Correcte, i després xerren de desnonament, de lloguer, que han pujat molt i tal, i és que és quasi normal, perquè en el final no s'ho poden pagar. És perquè l'administració pública faci els deures i faci que el ciutadà, pues, no tingui aquestes dinàmiques tan dolentes en el cas del lloguer. Acabem aquesta entrevista amb José Luis Corcolés. Què hem de fer si volem anar a Expo Habitat? Res, passar-vos per allà, perquè entrada gratuïta? És entrada totalment gratuïta.
És perquè és una fira que, el que hem dit, tothom té una llar, llavors l'hem de fer fàcil. L'única cosa que han de fer és anar divendres, dissabte o diumenge en el Palma Arena, en el Velòdrom Illes Balears, i a partir d'aquí entrar i disfrutar. I disfrutar de les activitats, disfrutar del tracte que tindran i de tot el que coneixeran de primera mà. José Luis Corcoles, director comercial de Todo Eventos, que és l'empresa que organitza, com dèiem, Expo Habitat, la tercera edició ja, que cada setmana, al Velòdrom, al Palma Arena, de la Fira de la Llar. Moltes gràcies per contar-nos els detalls. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Serà un èxit, això, segur. Segur. Nosaltres vindrem. Evident. Estem apuntats ja. Vos esperam. 10 i 29, una petita aturada per la publicitat, tot d'una. Seguim amb més temes aquí a 4 Directe. La vida no se mide por los pasos que has dado, sino por las huellas que has dejado. Desde que empezamos a andar, tenemos un objetivo, dejar nuestro...